Passat Sant Jordi es posaran en marxa les obres que pacificaran la carretera de Canoves fins al carrer Lluís Llibre. Ara fa tres mesos que es va inaugurar la nova illa de Vianants, compresa entre el carrer Doctor Clint i el carrer Cervantes. L'objectiu d'aquestes noves obres continua sent el mateix, millorar la convivència entre vianants, bicicletes i vehicles de motor i alhora potenciar els eixos comercials locals del centre de la vila per fer una valoració a fons hem d'esperar i hem de veure doncs, que els comerços també s'ho creuen. Nosaltres creiem fermament que els comerços de proximitat, eh, pel tipus de serveis que donen, doncs, els hi va bé aquest, aquest, aquest tipus de, de carrer. No? L'Ajuntament de Cardedeu aprovarà el proper ple ordinari al conveni que ha signat amb la Diputació de Barcelona, un conveni que és necessari, ja que la titularitat de l'asfalt de la carretera de Cànovas pertany a la Diputació, mentre la vorera és propietat de l'Ajuntament de Cardedeu. És per això que totes dues parts cobriran el cost de les obres. La gràcia és que aquest projecte doncs, està cofinançat amb la Diputació, perquè aquesta carretera era de la Diputació de, de Barcelona, no té cap sentit perquè no és carretera, encara que li diguem carretera a Cànovas no és carretera, històricament havia estat seva, i el que anem és, és fer una retrocessió, és a dir, passa, torna a ser de titularitat municipal i ells ens paguen doncs, més de la meitat de, de l'obra, perquè de fet ens donen 140.000 euros, i amb la licitació doncs, hi haurà una baixa i l'Ajuntament, doncs, la quantitat que haurà de portar l'Ajuntament està al voltant dels, dels 60, una vegada doncs, ja, ja ha fet l'obra. Les empreses de construcció i prixa guanyadores del concurs per responsabilitzar-se de les obres, faran possible un nou vial peatonal a Cardedeu. Per tal de no interrompre el pas i la circulació, actuaran persones i aprofitaran per renovar el clavegaram i la xarxa d'enllumenat i telecomunicacions. Es preveu que les obres finalitzin en un termini de tres mesos des del seu inici perquè la nova ...la nova zona peatonal es pugui inaugurar de cara a la festa major.